Avui analitzarem com s'utilitza la fotografia per a construir fake news en temps de coronavirus. El primer cas que us mostrem és una fotografia del passeig de la Zurriola a Sant Sebastià, en la qual apareixen diversos adults i menors al migdia de la primera jornada de l'estat d'alarma, en la qual els xiquets de fins a 13 anys podien sortir durant una hora al carrer. Va ser publicada per l'agència EFE i signada pel prestigiós fotògraf Juan Herrero. La imatge es va fer viral i molts usuaris van afirmar que no era real o que estava manipulada. El responsable d'EFE a Guipúscoa, Rafa Herrero Burgui, va declarar que la foto del seu company era absolutament real, perquè va ser obtinguda amb un teleobjectiu de 200 mm, que s'usa diàriament, per exemple, en qualsevol roda de premsa. Herrero va acceptar les crítiques, però va aclarir que el passeig de Zurriola estava tancat i que el que es pretenia era reflectir la diferència que hi havia respecte als dies anteriors. També assenyala que si s'haguera utilitzat un gran angular en comptes d'un teleobjectiu, la fotografia no mostraria un carrer concorregut. Sobre aquesta fotografia, escoltem l'opinió del fotoperiodista de Vostok Foto, Gary Garayalde. Una foto nunca puede mostrar la realidad. Una foto es un encuadre, una perspectiva, un momento de una décima de segundo de algo que estaba pasando. Para mí el problema está, o uno de los problemas está, en que queremos usar las fotografías para que corroboren o nieguen esa creencia que tenemos nosotros. Está tomado con un tele muy largo. Yo creo que para saber qué intención tenía el fotógrafo con esa foto, hay que preguntárselo al fotógrafo. Yo no digo, encima, bueno, yo discutí con un montón de gente, yo no digo que no quisiera falsear. Yo digo que no tengo ni idea de que si su intención fuese esa. Yo veo una foto con un montón de gente, però bueno. Una de les reaccions que va tindre aquesta fotografia va ser la reobertura dels passejos de la ciutat al dia següent, per part de l'Ajuntament de Donòstia. També, en les xarxes socials, diversos usuaris van difondre una imatge en la qual desenes de persones estan tombades en el sol al carrer, amb el missatge de que es tracta de gent xinesa caient pel coronavirus. La fotografia, en realitat, és de la ciutat alemanya de Frankfurt, en 2014, on es va dur a terme un projecte artístic per a recordar les víctimes del camp de concentració nazi de Karlsbad. Un altre cas de notícies falses relacionades amb la política i que s'han utilitzat per atacar els mitjans de comunicació van ser els missatges que asseguraven que les imatges de Mariano Rajoy emeses per la Sexta el 14 d'abril, on es veia a l'expresident del govern saltant-se el confinament per a fer exercici, eren realment del 29 de desembre. La informació difosa en xarxes socials era falsa, ja que la fotografia de Rajoy va ser presa 2 dies abans de ser emesa en televisió. Així ho demostren les metadades de la càmera professional del periodista i una imatge des de dins d'un taxi obtinguda el 14 d'abril, on es pot observar a Rajoy caminant al fons. Escoltem les paraules del director y presentador de La Sexta, Antonio García Ferreras. Todavía hay gente que estos días me ha llegado a decir: entonces Rajoy os ha denunciado, ¿no? Porque las imágenes de él haciendo deporte eran de hace 2 años, ¿no? No, Rajoy no nos ha denunciado. Rajoy sabe que ha estado saliendo estos días del confinamiento a hacer deporte, pero alguien ha estado distribuyendo en las redes que es mentira y hay gente que se lo llega a creer, pero también se lo llega a creer porque hay una cuestión muy sencilla. En Internet muchas veces la gente lo que quiere oír es lo que busca. I l'últim cas que analitzarem avui és el d'una fotografia que va publicar el diari ABC el dia 1 d'abril, en la qual s'observen caixes amb material sanitari encarregades per la Generalitat Valenciana i acabades d'aterrar en l'aeroport de Saragossa. ABC va publicar en portada una notícia amb aquesta imatge, en la qual afirmava que el material sanitari que es mostra va ser comprat pel govern de la Comunitat de Madrid, dirigit per Isabel Díaz Ayuso. Es tracta d'una fake news que es pot detectar fàcilment, ja que en les caixes apareix el logo de la Generalitat Valenciana i no el de la Comunitat de Madrid.